Bona nit i benvinguts a Perfils. Avui al Perfils el dediquem a un dels indrets més estimats del municipi de Bigues i Riells. Es tracta de l'ermita de Sant Bartomeu, que coneixem a través del president de l'Associació d'Amics de Sant Bartomeu, Ramon Xiva. La història d'en Ramon es remunta molts anys enrere, quan en la seva infància va descobrir per primera vegada aquest indret, del qual mai se n'ha desentès. A través d'ell vivim aquesta recuperació d'aquesta ermita de Sant Bartomeu, una ermita patrona de la mítica motocicleta Vespa. Ramon, gràcies per rebre'ns aquí a l'ermita, eh? Bon dia. Quina és la història d'aquesta ermita? Aquesta és romànica. A l'any 900 ja consta que s'hi feia algun treball aquí. I es consolida com a ermita a l'any 1150. I tu, en quin moment entres en contacte per primera vegada amb aquest indret? Aquí sempre hi havia tingut contacte. De petit en els aplecs. Més tard vindria a buscar espàrrecs, veure el gran abandó. El gran abandó? Sí, aquí arribem a l'any 87, un grup de companys de l'antic museu que era a Bigues, i veiem la deplorable situació que estava Sant Bartomeu. Arribem un matí aquí d'excursió i veiem Sant Bartomeu, la porta trencada, la imatge a trossos, els pocs bancs cremats, veiem un abandó total. Havien sentit campanes que Sant Bartomeu, doncs, possiblement es havia d'acabar de tirar a terra, estava amenaçant runes, i en veure que ho veuríem aviat amb una pila de rocs, van decidir fer alguna cosa. Va ser quan van començar de bellugant-se, anar al bisbat, anar a la Diputació, i no van treure cap resultat d'una possible ajuda. Va ser quan van decidir, un grup d'amics, provar de tirar endavant la restauració, sapiguent el que ens esperava, però ho havíem de provar. Va ser quan el 87 vam fer el primer aplec. Vam explicar a la gent el que volíem fer de Sant Bartomeu i vam rebre, en qüestió de mig any, una de donacions, d'ajuda moral, que això ens va enfortir molt. I va ser quan realment vam veure que Sant Bartomeu no calia que ho restaurés els governs, ni el bisbat, que ho podia restaurar el poble. I teníem segur que restauraria i que quedaria ben restaurat perquè ho faria el poble. I així és com ho vàrem enfocar. Vam muntar una associació ja legal, amb els seus estatuts. Vam anar a veure un arquitecte d'aquí molt bo, en Pere Mariages, que ens va fer el projecte i va dirigir les obres tot de franc. I vam començar als anys 90 a fer unes campanyes de restauració amb molta picardia que van arribar molt a la gent. Llavors us ensenyaré com eren aquests anuncis d'aquestes campanyes de restauració. I no demanàvem diners, sinó que demanàvem material. Material? Material. Volíem fer una campanya d'enrajolar el terra. Mm-hmm. Doncs venien rajols. Doncs les famílies venien aquí el dia de la Festa Major o quan hi havia un concert i compraven, doncs cada família comprava 20, 30, 50 rajols. I encara ara, 30 anys més tard, ve gent dient, amb el meu pare o amb el meu avi havíem comprat rajols d'aquesta ermita. Això fa que la restauri sigui un doble efecte. Crees una estima amb qui ha col·laborat amb aquesta restauració. No només dones un bitllet i te'n vas, sinó que compres una peça que composa aquesta restauració. Quan van tindre que posar la llum, doncs una campanya per posar la llum. Vam haver de comprar els terrenys al voltant de l'ermita perquè no hi havia res. Doncs demanàvem que la gent comprés pams de terreny. I la gent va comprar pams de terreny i ara, com veiem aquí, això s'ho senten seu. No estic dient res perquè estic meravellat que féssiu això per amor a l'art, en realitat, perquè
vosaltres l'única gratificació que teníeu era recuperar un espai que us estimàveu, que no és poca cosa, d'altra banda. Això és amor a l'art i molt enllà, perquè en aquella època el patrimoni d'aquest país el valorava 4 aficionats. No és com ara. No és com ara. Has nascut aquí, tens uns sentiments cap a una terra, cap a un lloc, cap a un poble, cap a un espai. No pots dormir tranquil sapient que a part d'una cosa que t'ha sent teva se'n va a Norris. Si és obligat moralment. Estàs disposat a deixar unes hores de la teva vida per donar-les en aquest espai. Això ho fa molta gent. Des d'aquí tenim molt bones vistes, que suposo que és un també dels atractius d'aquest espai. Sí, aquest espai és preciós, jo el trobo fascinant. Aquí tens la muntanya de l'Arbocer, que és un grup d'alzinar dins del Pi Blanc. Les postes de sol cap a la Mola són precioses. És un lloc que t'hi trobes molt bé, francament. T'hi sents com a casa. Què s'hi fa en aquesta ermita? Aquí ara el més important que es fa és la Festa Major d'estiu i algun concert. Dins d'aquesta Festa Major intentem una cosa que té molt èxit. Cada dissabte de Festa Major fer una excursió cultural pel poble o pels pobles del voltant. Intentem anar a ensenyar allò que normalment la gent desconeix. Tant pot ser un forn de calç, pot ser un forn de pa antics, com pot ser el quartel del Sometent, un pont romà, un salt d'aigua, una resclosa coneguda. Creus que els veïns del poble no coneixen prou el seu propi municipi, tot el que encara hi ha de valor? Els veïns d'aquests pobles han crescut molt. Molts són nouvinguts i si no se'ls ensenya no poden conèixer-ho. I una curiositat, que m'han dit que això es coneix també com Sant Bartomeu de les Vespes? Perquè les campanes que tenim en aquesta ermita, molt antigues, com totes les campanes d'esglésies i ermites que quan la Guerra Civil les agafaven per fondre-les, per fer bales, aquesta també estava apuntada per venir-les a buscar. I vam venir en dues ocasions i només arribar aquí davant de l'ermita, es veu que pam, pam, van disparar a les campanes. I van començar a sortir en vespes, perquè aquí hi ha molta vespa, i les vespes van fer marxar en les dues ocasions aquest comitè que venien a buscar les campanes. Més tard, el poeta Carles Indreu va associar vespa de Sant Bartomeu amb motovespa. Sí, la motovespa. I d'aquí van néixer les grans concentracions de Sant Bartomeu de motos vespes. Siguent així que, a part de que l'home anava a la porxada de Garrollers a fer xerrades per engrescar a tots els motoclubs vespes d'Espanya, i alguns que havien vingut d'Itàlia, van encarregar una imatge, que la van donar aquí fa uns 10 anys, una imatge que la van anar a venir no sé on, i que la van fer patró vespista d'Espanya. O sigui, tots els que som aficionats a les vespes sàpiguen que aquí tenen el seu patró en imatge. El patró de les vespes, de la motocicleta, de la motovespa, sí. És aquesta ermita, l'ermita de Sant Bartomeu. Van associar vespa de picar amb vespa d'anar amb moto. Però això està molt bé. Sí, sí, sí. Li va donar això, gràcies a això es va fer una restauració molt gran a l'any 57, crec que va ser. Podem anar a l'interior de l'ermita? Ramon, veig que el sostre és nou, les bigues són noves, però que les voltes i les parets sí que són, encara que estiguin en alguns punts arreglats, les originals. Sí, perquè el sostre, com vam arribar al 87, estava obert. O sigui, l'ermita anava cap a cada cantó. I vam col·locar aquests tirants, aquests tensors, que van fer que les parets tornessin al seu lloc. Vam arreglar el que vam poder del sostre, s'hi va fer el terra, que això sí que volia comentar-ho. Ah, això és el que has comentat abans. Sí. Aquest era el cartell.
Això és una cosa que nosaltres ens sentim orgullosos d'aquest tipus de campanya per restaurar les coses, que no demanes diners, sinó que demanes el material. En aquest cas, demanàvem rajols. Que són aquests d'aquí de... Sí, que us vull comentar que cada família comprava aquí rajols, i encara ara venen a veure si són els seus rajols. això és molt bo. D'aquestes campanyes vam fer-ne 14. 14 com aquesta? Sí, de diferent temàtica. Els mobles també són fruit d'això, de donatius, de compres, els mobles, per exemple, bancs... No, els bancs de Riells ens van donar, perquè com que aquí no va quedar res, ens van donar els bancs aquests antics, que van fer els que arreglar una mica, però que són preciosos, són uns bancs, segons els entesos, molt antics, perquè es veu que aquests, quan la Guerra Civil, no es van cremar, perquè són molt més antics. I hi ha aquesta creu. Templària. Sí. Que ens diuen que no és de l'època templària, però sí que són molt antics, que és d'alguna ermita que no es van cremar. I escolta'm, aquí fixant-me, perquè ho estic veient aquí de reull, hi ha un escut, però juraria que aquí no posa pas... Aquí posa Granollers? Aquest escut és de quan aquí. El centre excursionista de Granollers venia aquí a fer les misses del gall. I agrupació excursionista Granollers. I l'escut aquest que ha perviscut aquí durant tot aquest temps. Però dius que es feien les misses del gall aquí? Sí, misses del gall que les feia aquest centre excursionista. Jo de petit havia vingut amb alguna. Són com aquestes fotografies d'aquí? Sí, aquí hi ha... A veure, espera, que així ho podrem veure. Posa per què, podrem mostrar. Aquestes d'aquí? Aquí hi ha diferents fotografies d'èpoques antigues, d'èpoques velles. Aquí veiem aquesta, que és quan encara hi havia el cor de l'ermita, ple de gom a gom de gent. Uns venien de Rolles i altres d'aquí del voltant que ens afegíem a aquesta missa. Allà hi ha la concentració de vespes. Sí. Ah, no t'ho havies inventat, eh? És que no t'havies arribat amb vespa aquí. No, és que la vespa la tinc a casa. Déu-n'hi-do la quantitat que n'hi havia. I aquest de cavalls, que hi ha tot d'una cavalleria muntada? La cavalleria muntada, que per influències de qui promocionava tot això, doncs els hi va venir cap aquí. Són fotografies molt antigues, i hi ha alguns forats, algú se n'ha emportat, eh? Sí, sempre hi ha qui s'emporta el que no s'hauria d'emportar. I aquesta és l'església tancada? Què vol dir? Tal qual estava? No, aquesta imatge és de l'església, curiós, d'on havia pertenescut aquesta ermita. Això és Sant Pau de Momany. Sant Pau de Momany. Sí, que ara està... També necessitaria uns amics, eh? També necessitaria uns amics. Amics de Sant Pau. Que també estaria bé. La història sí que la teniu aquí també ben documentada, amb retalls de diari. Vespa Club Sabadell. Això de la vespa és un tema. No, això és una cosa una mica copiant. Això van treure... Vespa Club Sabadell. Van treure aquestes idees del caïdor, això, buscant aquestes similituds i aquestes... Sí, sí. Le agradece sinceramente su intervención durante el sexto Congreso Nacional de Vespa Club de España. Oh, poca broma, eh? Aquí no venien del Vallès només, no? No. Va ser el port que havien nascut, es veu, a aquest país, a tota Europa, els famosos motos Vespa. Escolta'm... Aquí hi ha l'antiga imatge. Aquella d'allà? Sí. Aquesta és del segle XVI, diuen. Ah, aquest és el Sant Bartomeu. Sí. Que estava tota arrencada i també la van restaurar. Està com nova. És l'única ermita que veuràs, o és l'església que veuràs, que l'altar està representat en tres eslògans diferents. La creu molt senzilla. La creu representa la fe, el Jesús, el que vulguis. Les quatre barres, el poble. El poble té que estar representat en els llocs on s'hi treballa. I el Sant Bartomeu, el patró d'aquí. Falta alguna cosa encara per fer en aquesta ermita? És bo que per les noves generacions que estem deixant joves, perquè puguin mantenir continuïtat, hi han d'haver coses pendents a fer. Si no hi haurà il·lusió... Bueno, sense l'associació, això tornaria a l'estat que us el vau trobar. És el que sempre fa por. Per això els que marxem, si pots aquí 30 anys, ja toca moralment marxar,
o passar a ajudar, i has de ser que les noves generacions tinguin treball. Treballin sempre, i molt. La part de fora, la part que limita el cementiri, van desmuntar-lo perquè tallava, perquè anava caient, i ja sembla que hi ha problemes per tornar-lo a aixecar. És una de les moltes coses que falta fer aquí encara, que les noves generacions... Els nous joves que hem deixat aquí com a puntals hauran de lluitar. Estic segur que aquesta ermita trobarà molts més amics perquè bé que s'ho mereix, Ramon. Totes les ermites i tots els monuments, tot el patrimoni, es mereix tenir uns amics que en vegin per ell. Amén això que has dit, Ramon. Amén. Bon dia. Gràcies. I fins aquí el Perfils d'avui. Tornem la setmana vinent a partir de 2:15 del vespre amb un nou protagonista. Gràcies i fins llavors. Bona nit.